El 2007, l'Audiència Nacional ens va donar ja la raó quan a l'exempció del cobrament de comissions als empleats i empleades. Per allargar el procés i que seguissin pagant comissions, la direcció va decidir recórrer la sentència, però novament el Tribunal Suprem va tornar a donar-nos la raó. La sentència era i és ben clara. La plantilla tenim dret al fet que no se'ns cobri cap tipus de comissió, despesa o similar quan fem servir els serveis habituals i ordinaris que trobaràs al full setmanal. No obstant això, la direcció va decidir que donaven per complerta la sentència amb una exempció parcial del cobrament de comissions. Finalment, ara, el 2012, el Tribunal Suprem ens dona la raó i estableix que la sentència guanyada obliga directament la Caixa al seu estricte compliment. Comissions ens hem dirigit a la direcció perquè apliqui de manera estricta el pronunciament del tribunal, que és ben senzill. Els empleats i empleades no se'ns han de cobrar comissions. La plantilla ho està donant tot i, a canvi, la direcció fa interpretacions subtils i injustes per guanyar uns calarons. Ja n'hi ha prou. Comissions volem agrair la delegació de vot de més de 2 milions d'accions de la plantilla per la Junta General Extraordinària d'Accionistes de CaixaBank. Això ens permetrà seguir pressionant en tots els fòrums possibles perquè els senyors Goñi i Pulido estiguin el menor temps possible al Consell de CaixaBank. No es pot premiar els responsables d'una gestió que no ha portat enlloc. L'acord d'integració de Banca Cívica a CaixaBank només afecta el personal procedent de Banca Cívica, tot i que la integració pot comportar algunes conseqüències per la plantilla de CaixaBank que cal regular en un nou acord laboral. Per tot això, Comissions hem plantejat a la reunió d'aquest dilluns 2 de juliol una sèrie de temes que volem acordar i que pots llegir al full d'aquesta setmana. Senyors de la direcció, l'estiu ja és aquí, però la integració de Banca Cívica no se'n va a vacances. Esperem tenir solucions el més aviat possible.